¿Cómo vas a entender mi dolor si no puedo hablar? Si mi voz es un eco en mi alma. Lo siento tan adentro que no encuentro forma de buscarlo. Y me pierdo entre cientos de silencios que siempre he callado. Què tal, com esteu? Obrim la finestra. Actuarà el dia 20 de gener a la Sala Turín i presentarà aquest, això que hem vist, aquesta cançó forma part del seu segon treball i tindrem la sort que debutarà, que serà aquesta pujada a l'escenari, serà per presentar per primera vegada aquest disc. Clara Gispert, què tal, com estàs? Hola, què tal? Molt bé. Estem molt contents que estiguis aquí. Jo també, estic molt contenta d'estar aquí. Ens encanta el que fas i tenim moltes ganes de que ens expliquis doncs, què és aquest disc. L'anterior, si et sembla, podem començar parlant, l'any 2021 treies On and On i tres anys després surt aquest disc. Sí. Què passa enmig? Passa que he estat treballant en el segon disc, o sigui, no he tingut gaire temps. Bueno, sí, vaig estar disfrutant la gira del primer disc, però ben bé que de seguida em vaig posar com a composar aquest segon disc. I ha estat... Jo no he parit mai, Mònica, no he parit mai, però és que jo... Bueno, ha estat com un part, això. Ha estat molt intens, ha estat... Bueno, vaig començar com molt perduda, sabent que estava en una zona en la que no estava gaire còmoda, estava, bueno, sí, tenia com una incomoditat i necessitava com trencar amb el que havia estat fent fins ara. Aleshores va ser com una busca, no? Vaig estar buscant què em passava, què sentia, què volia explicar, com ho volia explicar i fins i tot em preguntava si realment tenia alguna cosa a explicar, eh? O sigui, inclús era com, bueno, és que potser no tinc res més a dir, jo què sé. Però sí, sí, vull dir, buscant i treballant i estant a l'estudi, doncs ha sortit aquest segon disc, que el primer hi havia cançons en anglès i aquest segon és íntegrament en català i en castellà. Pel que expliques, és una mena de catarsi, aquest segon disc? Sí, ha estat un viajazo. Sí, sí, sí. Veient les imatges d'aquest videoclip, que és molt impactant, també ho era... també ho eren... alguns vídeos del teu anterior disc. Good Girl. T'agrada jugar una mica amb aquesta imatge... Sí, potent, no? Sí. Sigui des d'on sigui, no? De la manera que sigui, m'agrada interpel·lar de manera, no? Forta a la gent. Per què La petita mort? Perquè La petita mort és un concepte que en francès s'utilitza molt. Jo el pronunciaré fatal, d'acord? Le petit mort, que és com el moment just després d'un orgasme, que és aquest moment de semi-inconsciència, en el que estàs com sembla en un núvol, diguem. Fa referència a això, hi ha una cançó que es titula La petita mort, que parla just d'aquest moment, i a part és un concepte que també es fa servir molt de quan tu has viscut un canvi important en la teva vida, ja sigui dolent o bo, no?, hi ha hagut alguna cosa dintre teu que s'ha hagut de morir per ser transformada en una altra cosa. I això és el que m'ha passat amb tot, durant tots aquests 3 anys, des del primer disc al segon, ha sigut una mica això, no? Coses de mi han anat morint per ser transformades en altres coses. Però en positiu, sembla? Sí, sí, ha estat, o sigui, bueno, sempre els canvis fan una miqueta, assusten, no? Dius, ai, això jo no ho havia viscut mai. Merda, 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 perdó. Però de sobte dius, vale, ok, sí, he après moltes coses, m'ha servit molt i realment estic on volia estar, no? Deies que hi ha un canvi important entre el primer disc i el segon. L'estil també és ben diferent, eh? Ara em refereixo molt al Good Girl perquè és on allà poses... tota la teva artilleria amb aquesta veu tan bonica que tens, és molt més soul, podríem dir, no? Completament. I en canvi, en aquest, a La petita mort, no, eh? Necessitaves fer aquest canvi? Sí. He necessitat ser com molt més directa en el missatge i en la música, també. Saps? O sigui, el Good Girl és com una espècie de Latin Jazz, no? Soul, tal. I m'he apropat molt més al pop perquè el pop, bueno,
una de les coses que permet és com ser molt més directa i que arribi molt més fàcilment a la gent, no? Musicalment. I també ho he volgut fer amb les lletres, amb l'idioma, no? Que també, bueno, jo no estic a Estats Units, con lo qual, si parlo en català i en castellà, doncs se m'entén molt millor, tothom m'entén, i he volgut com ser molt més directa, i el missatge també té molt més punts. Ara que parlàvem d'aquest videoclip, aquí el tenim, també és un videoclip molt impactant. D'alguna manera trenques amb l'estil i amb el que havies fet en el primer treball, o simplement és una continuació natural, una cosa que havia de ser? Doncs mira, moltes vegades tenim la sensació de que som una sola cosa, no? I en realitat no és veritat. Ens encasillem en que som una cosa, no? Jo sóc aquesta, o jo puc fer només això. I de sobte descobreixes, a través de pals i entreposades i tal, descobreixes de que no, de que pots ser moltes més coses. I he descobert de que no només sóc aquesta persona, sinó que de sobte puc ser moltes altres. I m'ha agradat molt jugar això, també. No creus que és una mica influència de la societat el haver-nos de definir, d'etiquetar, jo seré tal, jo seré qual, i després descobreixes que en una vida pots viure moltes vides, no? Totalment, totalment. O sigui, és un problema que tenim en aquesta societat, no? Que ens etiqueta i ens encasella en una malament cosa. Malament si no saps dir què ets o què fas, no? Exacte. I és com... Pues, com jo que sé, per exemple, hi ha en el primer disc, que era molt eclèctic, no? Hi havia estils diferents dintre d'un mateix disc, i és, bueno, però tu quina música fas, no? I és com, bueno, això i l'altre, i l'altre, i l'altre... I en general, el que ens agrada a l'ésser humà és com resumir les coses en una sola categoria, i això és mentida, perquè és impossible. I tu necessitaves experimentar, eh? He necessitat explorar, he necessitat experimentar, he necessitat com alliberar-me, no, d'aquesta càrrega que ens imposa la societat i que nosaltres ens autoimposem, també. Perquè al final ens ho creiem. Sí. Ah, sí, sí, doncs jo només puc fer això. I és mentida. I quan algú canvia de professió, en el teu cas, tu no has canviat de professió, has canviat d'estil només, sí. Però quan et trobes algú que, ah, ja no fas això, fas allò, genera una certa, no, inquietud, sí, en la gent, i com és, si jo, sí, el tenia en aquest calaixet, no? I ara resulta que l'he de canviar de calaixet. Sí. Eh? O a vegades, professionalment, no, en el món de l'art, hi ha moltíssima gent que pinta, escriu, canta, toca 10.000 instruments, i sembla que des de fora sí, com, ja, però que mucho arco poco aprieta, saps? I en realitat, escolta, no és, o sigui, no és necessàriament així. Després d'aquesta crítica social espontània... Podríem passar-nos molta estona aquí, eh? Sí. Quines són les teves influències, Clara? Doncs mira, específicament per aquest disc ha estat molt Billie Eilish. Uh-huh. A part de que m'encanta i em sembla un artista espectacular, amb un domini de la veu molt heavy i que em transmet moltíssim, ha sigut la Billie Eilish. I després també ha sigut una artista que es diu Noga Erez, que fa un estil bastant similar a la Billie Eilish. I han sigut com les dues influències amb les que jo m'he inspirat a l'hora de fer aquest disc. A part, saps què passa? Que per molt que tinguis, o sigui, t'inspires en una cosa, no? Però al final deixes escoltar, o sigui, t'escoltes i surt una cosa única al final, no? Perquè imitar, vull dir, seria impossible reproduir el que fa la Billie Eilish. Ja m'agradaria, però no és el cas. Llavors ha estat com... Tenim moltes influències de la Billie Eilish, de la Noga Erez. Després, jo sempre treballo molt, bueno, sempre he treballat amb el Manuel de Bové, que és el meu company de vida i de música i de tot plegat. I ens entenem molt bé, i ell també té les seves influències. Ell, des de molt, molt, molt petit, ha estudiat molta música, ha escoltat molta música clàssica, també en el disc hi ha molta música clàssica barrejada amb algo com supermodern, amb sintes, amb beats molt moderns. Llavors ha estat com una barreja diferent,
i única, et diria. A quin públic creus que va dirigit aquest missatge que envies amb La petita mort? A tothom. A tothom. Jo crec que més o menys tothom estem passant com per... Estem lidiant amb la vida, estem treballant-nos, volem cada vegada ser una miqueta millors, no? Llavors, és que és com bastant transversal el missatge. No et diria, jo què sé, va... És que no, és que és molt transversal. Parlem de la indústria de la música. Quin creus que és l'estat de salut ara mateix de la indústria musical? Mònica, no sé què dir-te. Està en constant canvi? Sí, o sigui, jo crec que està en constant canvi, que això està bé, que el públic al final li agraden coses molt diferents, està bé que hi hagin coses molt diferents, jo crec que nodreix, tot això és molt interessant. Jo tampoc fa tant que estic a la indústria pròpiament, llavors fer un judici així una mica, o sigui, seria fer-lo molt per sobre i segurament patinaria. Bueno, però ara que hi ets a dins, suposo que sí. La visió que tens des de dins és molt més precisa que la que es pugui tenir des de fora. Eh? Sí, jo la sensació que tinc i el que m'ha passat a mi, que és del que puc parlar, és que he tingut la sort de que molta gent ha confiat en mi. Olot ha sigut un exemple, no?, de confiar quasi a cegues, perquè ens van programar sense haver escoltat el segon disc, i això ha estat pues, gràcies a que hi ha gent a la indústria que arrisca. I això, és que no ho sé, dona la vida. Dona la vida, perquè abans ho parlàvem amb en Jordi, que és molt... No és fàcil programar la gent que funciona, però arriscar per algú amb el qui creus, però que potser no acaba de tenir el públic que t'agradaria o que potser no omple, no?, les sales, doncs també és molt important, tant pels artistes com pel públic, com pels programadors i programadores. Clar, s'ha de donar a conèixer també. Sí. Segurament aquesta confiança en aquest segon disc, aquesta confiança cegues, ve perquè el primer disc era molt bo. Bueno, suposo que sí, suposo que sí. Jo estic molt contenta del primer disc, jo estic molt contenta. Especialment sempre me'n recordo molt del concert d'Olot, perquè va ser un bolazo i potser, o sigui, tot ve de la feina feta, no? De la feina ben feta, i quan fas les coses bé, doncs sembla que tot va bé. Aquí tenim fama de que el públic, després d'anar-li donant això, opcions, no només les coses molt òbvies, no?, o les molt emergents, també les que hi ha al mig, s'ha creat un públic agosarat, que té ganes de veure propostes noves, no? Potser aquesta és la clau de l'èxit, no? Doncs això és meravellós. Clara, el dia 20 actues al Turín, com dèiem al principi, a les 8 del vespre. Què podrà veure la gent? És un concert íntim, un concert amb alts i baixos? Hi ha de tot. Explica'm. Hi ha de tot. És un concert molt més... molt més performàtic, com si diguéssim. No és, la intenció no és fer un concert en el que hi ha una cançó, hi ha un aplaudiment, i com molt, molt clàssic, diríem, que també hi ha moments així, però la intenció és com entrar i entrar en un espai i viatjar, no? I que passin coses. I això és la intenció que tenim amb aquest directe. Transmetre també una mica aquesta catarsi a través de les cançons i les emocions. Sens dubte. Passar d'un moment a l'altre i recórrer-ho tot, no? Tant el dolor com el plaer, com l'estar bé, com el... Bueno, tot bastant... No? Bueno, hi ha algú que deia que molt intens. En aquesta vida l'única constant és el canvi. Sí. Per tant, ja va per aquí això, eh? Clara, aquest serà... Hi haurà més canvis? És a dir, una mica la dinàmica és anar evolucionant, anar, diguem, polint-te, cada cop ser més Clara Gispert? Sí.
Sí, jo intento cada dia, Mònica, cada dia jo intento ser més jo. Perquè com estem tan contaminades... És que anava a dir, és difícil, eh? Perquè tenim un món... És molt difícil i moltes vegades dius, però què estàs fent? Però vols dir que tu estàs sentint això ara mateix? És que no. Clar, un moment, centra't. I jo intento cada dia ser molt fidel al que jo soc, al que sento, al que em vibra. Per això no ho sé, o sigui, ara he fet això... I el següent... És que no ho sé. Bueno, en tot cas, has tingut la valentia sí. de, tot i funcionar molt bé el primer disc, dir, va, sí. Ara vull fer això i m'atreveixo. Molt bé, Clara. Sí. Doncs esperem que... Mira, digues, Mònica, digues. Vull dir una última cosa. I és que en el primer disc ja ho vam fer, però en aquest segon disc hem volgut repetir aquesta experiència... Bueno, aquesta experiència... com es diu? Bueno, del tacte, sí. No sé com explicar-ho, ho he fet fatal, però bueno, que hem volgut tornar a fer un llibre. Quan vam venir a fer el concert aquí a Olot, vam fer un llibre, o sigui, el format físic de La petita mort, del segon disc, només serà un llibre. I és un llibre que té un codi QR en el que tu et pots descarregar totes les cançons del disc allà on vulguis, a part de les lletres de les cançons, té unes imatges, té uns grafismes com molt xulo i hem volgut com cuidar fins a l'últim moment cada part del procés, igual que portem cuidant des que vam començar a composar fins al final, doncs hem volgut cuidar aquest format físic que la gent no, s'emporta a casa i té com a record d'aquest artista. I ha sigut la manera com d'acabar, de tancar el cercle d'aquest segon disc. No m'agrada dir cercle perquè realment el cercle és una figura com molt perfecta i realment el viatge no ha estat perfecte en cap cas, però com perquè ens imaginem, no? D'una cosa que comença i acaba però que en realitat torna a començar, no? D'una altra manera. És un plaer haver-te tingut aquí a la finestra. Moltes gràcies. Ens encanta el que fas, ens encanta com ho fas, perquè ara deies això d'aquest llibre, però també el videoclip, tot plegat, és fer tot això amb molta il·lusió i posant-hi molt de tu. Que vagi molt bé el concert. Moltes gràcies. Les entrades ja estan a la venda sí. Pel dia 20 de gener a les 8 del vespre. Gràcies, Clara. A vosaltres. Doncs fem una pausa i tornem ara mateix. Fins ara.